acaba decepcionant a tots els altres. No val. Primer m'he de emocionar a mi el que estic fent, i si a mi m'emociona i li trobo el sentiment de lo que estic fent, jo garantisse que en la plaça els que estan allí i ells ploren tots. A més, segur. Garantissat, perquè arribes un moment que el que tu has fet allí en la fàbrica, saps el que va donar de si, saps el que va produir i saps el sentiment de la gent i saps que li se va ficar la carn de gallina i és una obra de teatre. Així la gent s'emociona quan el final és un final que se torna loco. I hi ha que arribar ahí, i hi ha que intentar que aquest final no se pare, no se talle, no tinga les condicions bàsiques perquè arribi i que aquesta gent que està veient s'emociona. Antes d'acabar s'emociona ja, com una obra de teatre, estàs veient una obra de teatre o estàs veient una banda tocar, una orquestra tocar i està arribant al final i antes d'arribar ja estàs cascant ahí, ja estàs emocionat tu, sentint el que estàs, i a vegades a mi m'ha passat inclusive se queda curt, no? Se queda curt el temps, dius, ja s'ha acabat, en l'August que estava així, ara jo, això és una delícia. Bueno, doncs això passa el mateix. Si tu fabriques i no li dones importància, ho trates com un gos, doncs no, hi ha que tratar-ho amb molt de carinyo, molt de mimo, i la prova evident és que 50 anys que té aquesta empresa familiar que s'ha muntat per estar més còmode la família, mon pare i ma mare, gràcies a Déu no ha hagut ningú percant, mi Islata pot estar tranquil·la, dormir tranquil·la, a pesar de que alguns diuen, eso de ahí fuera, pues eso de ahí está 50 años y usted hace 20 que vino. O sea que tiene preferencia y prioridad siempre el que está antes. De momento nos ha portado mal con usted y no le ha dado quebradero de cabeza, pues cállese y déjala tranquila que esté ahí porque no molesta. I és això, simplement, pues, a vegades treballar en coneixement, saber que hi ha que netejar, saber que hi ha que estar en el que està fent tu, no pot entrar a treballar de mala gana, és molt important. Hi ha que entrar-ho a treballar, alçar-se a les 6 del matí i anar-se'n a treballar en alegria. Si s'ha citat a les 4, doncs a les 6 a treballar. I si s'ha citat a les 10 per un treball, doncs alça a les 5 i se'n va de viatge perquè té que disparar a un altre lloc. I se munta igual. I això té que ser continuat. I clar, no pots fallar i tens que agradar-te, il·lusionar-te. L'altre dia ania a tirar una maneta allò i l'oratge amenaçava pluja. Com se pot sentir una persona, pues, encara que no és meu, estic patint jo. Estic patint perquè això m'ha vingut a fer un espectacle, no? I entonces m'ha dit a la gràcia que este home, pues, per qualsevol motiu, que és la pluja, passarà alguna cosa. Pues bueno, però a les 5 del matí allí a treballar no hi ha ningú problema. Gori, m'has dit que te jubiles, això ho sabíem, s'ha comentat molt. Portaràs per si de cas una mistera en la butxaca? No. No? No fume. No fume. Bueno, és un principi, no? Jo tinc 4 nens que estan fent escala i que estudien, però bueno, de totes les maneres t'he dit 2 coses. Està ficant-se molt mal, la pirotècnia. El sector estan desmoralitzant-lo i trencant-lo. Perquè se veuen els críos, un crío que te diga, yo tengo 7 años, 8 años, voy a tirar bombetas. Què fem? Hi hauria que potser haver-li demanat a Europa que haurà tingut en compte certes coses i així haver-li apretat un poc la tuerca. I estem menjant de la mà d'Europa i nosaltres no tenim que menjar de la mà d'Europa. Nosaltres així hi ha una afició loca a la pólvora i mos desmunten perquè ara ve falles, ara ve festes en tots els pobles i limitacions. Bueno, senyores, però això com va quedar? Entonces dic, bueno, habré agarrat el millor moment jo per dir me'n vaig perquè no saps com va quedar? No ho sé, potser sí, possiblement. Jo parlo amb alguns companys i me diuen què sort tens, que te pots jubilar ja, perquè això dona pena, xiquet, això dona pena, i què anem a fer? Però bueno, està mal, està mal el sector perquè són problemes, jo no sé si arribarem algun dia a poder manar i dominar nosaltres un poc el terreno i tornar al que teníem. I així el que hi ha que fer és ensenyar als crios, però el té que ensenyar a un crió un professional, no pot ensenyar-lo a un senyor que se dedica a fer cursillos, és un professional que agarra i dona classes i dona unes lliçons de com la forma de tratar el material, com li té que pegar a foc, com no li té que pegar a foc, però no, que si denúncies, no denúncies, però això, que així que anem a parar. Pues
Gori, Anem a parar, Jaume. pues jo sincerament me queden en Dóna'm alguna idea. frase que Si te no la donaria alguna... compartirem Jo, si tu. vols, quan acabi el programa se n'anem a Europa i comentem el que fem així en la pólvora, perquè lo dels 8 anyets pas nanos jo tampoc ho entenc ni m'agrada que passe, o sigui que pense que hauríem de fer alguna cosa ahí perquè no té cap trellat, no té trellat cap ni miqueta, però dia jo, Gori, que no donaves entrevistes, que jo te volia agrair esta, que uns sempre han dit que el mestre, otros el loco, te dijeron porque volvías loca a la gente, en cualquier caso... Una fallera major que treballa està de secretària en Alfonso Grau, don Alfonso Grau, i, bueno, va ser, diu, tiraste, jo he sido fallera, i tu, bueno, jo porto 40 anys tirant, doncs han passat moltes falleres majors per València, no? I, clar, eren de 20 anys o 18 anys i 40 anys, doncs ja són maures, però estan en actiu, i, bueno, doncs eixa frase, de que de mal loco, pues de mal loco. Pues de mal Però loco. bueno, bona harmonia, no? Molt agradable, s'alegraren molt de veure'm i què dia te toca, què dia te toca? Pues a mi el clàssic del dia 3 és perquè a mi m'agraden molt els xiquets i la cabalgata infantil i pensi, bueno, pues sí, pues agarro el dia 3, me doneu el dia 3 i així n'acaba el dia. Aprofitar més I això és el que he fet. Pues Gori, moltíssimes gràcies. A tu per l'atenció que has tingut en invitar-me a ta casa, que yo, pues es la primera vez que conté que ya hace una cosa. Dice la enhorabuena, Gori, un mensaje por ser un gran maestro de la pólvora. Soy una enamorada de sus mascletas. Un fuerte abrazo, Mari Carmen. Mensaje que llegaba a la televisión para el maestro. Muchas gracias. Gori, un plaer. Gràcies. Bona nit. Se n'anem a publicitat, tornem de seguida, continuem parlant de falles així en Levante Televisió.